Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info m'acompanyen la Maria Teresa Canals, que és la representant del Museu de l'Estampació de Premià de Mar, i també ha vingut l'Òscar Constantí, que és educador social del Centre de Formació i Prevenció. Doncs bé, bona tarda a tots dos. Hola, què tal? Bona tarda, què tal? Avui ens veniu a presentar un projecte carregat d'il·lusió, no? Perquè és com una simbiosi que heu fet des del Museu de l'Estampació i des del Centre de Formació i Prevenció. Explica'ns, Maria Teresa, de què... Fer, el museu no ha fet. Hem ajudat a construir. No, la idea, de fet, va ser ells, que va telefonar a l'Òscar, i bé, doncs va dir que tenien un projecte per fer una exposició, per donar a conèixer un altre projecte més ampli i tal, i bueno, doncs va dir, bueno, jo explica'l i tal, i doncs seguint tota la línia d'exposicions temporals que tenim en el museu, com sabeu, que aquest any hi ha forces, doncs bueno, després ha anat la cosa prenent cos, i bueno, de fet ja està muntat, s'inaugura diumenge i jo trobo que ha quedat molt bé, oi? La poca gent que ho veu així, sí, sí. No oficialment, doncs queda molt bé. Llavors, què és el que podrem veure en aquesta exposició? Aquesta exposició, que una amiga, això, vam trucar a la Teresa, li vam dir, necessitem un espai, i per part del museu, ho he de dir ara aquí, tot ens veu posar, tot van ser facilitats. Què volem? Volem explicar una cosa que estem fent, un projecte, que és amb persones que tenen una malaltia mental i amb molta gent voluntària, estem muntant un musical, que una vegada crec que en vam parlar. Sí, vau venir aquí... Estem muntant un musical amb cançons de la Trinca. Aleshores, l'exposició que podem veure a partir del diumenge al museu es divideix en dues parts, bàsicament. Tota una primera part on expliquem aquesta feina que estem fent, la feina que hem fet i la que queda per fer, és a dir, treball de músics, treball d'actors, treball de disseny de vestuari, treball de tota la gent que està col·laborant, i presentarem el cartell del musical, mentre hi hagi peles, que ha dibuixat el Miguel Gallardo, que dibuixa a La Vanguardia i és un il·lustrador. I després hi ha la segona part de l'exposició, que és ja que estem fent un musical amb cançons de la Trinca, mostra una retrospectiva, no sé si dic bé, amb material inèdit i amb... és xulo. Sí, digues que ets un corista de sempre de la Trinca, que fixa't que per l'edat que és jove... Sí, sí, a mi m'agrada i ha sigut potser una mica... Ahir ho comentàvem amb ella. Sí, el muntar-ho allà, t'espantes una mica, eh? Té la discografia. Ai, té coses d'aquelles que la vostra generació quasi ni ho coneix, els casets, però ni l'ides. Aquestes cançons no moren mai, no? Tothom sap cançons de la Trinca i tothom, quan ho sent, ho identifica de seguida. Perquè a més ara ha coincidit amb altres programes, vull dir, que sembla... Clar, hi ha hagut un boom de la Trinca un altre cop. Sí, jo potser, mira, ens han tingut enveja nosaltres. No, però sí que és veritat que el fet de venir al museu a veure l'exposició, que realment val la pena, l'exposició de la Trinca, perquè hi podem veure un disco d'or, per exemple, que és propietat del Miquel Àngel Pasqual, i podem veure un capgròs que ens ha deixat també ell, que utilitzaven en els espectacles en directe, i podem veure uns videoclips inèdits que no s'han emès mai per televisió, com ella deia, tota la discografia, pòsters... Però, a part d'això, és també que la gent pugui veure el que és per nosaltres realment important, que és tot el treball que estem fent cada setmana al Teatre del Patronat i aquest musical que estem muntant. Llavors, quan el podrem veure, aquest musical? Queda gaire o haurem d'esperar encara? Hem d'esperar, però no gaire. Segurament a la tardor. Segurament, segur. I assageu cada setmana? Cada setmana, els dilluns a la tarda, assaja l'orquestra. Hem format una orquestra expressament per aquesta ocasió. De moment hi ha 7-8 músics, aviam si s'afegeix algun altre. Els dimecres a la tarda assagem al Patronat tot el que és la qüestió de text, d'escena, de moviment de personatges, de declamació. És un assaig que porta el Carles Maiques. I el dijous assagem el cant, que el porta el Narcís Peric i la Victòria Cancelli. Llavors allà s'assagen les cançons amb gent que en sap. I el Centre de Formació i Prevenció on es troba exactament ubicat? Centre de Formació i Prevenció, la seu, diguem, es va fundar fa 30 anys a Mataró. A partir d'aquí va anar creixent, va anar treballant en diversos àmbits, en infància, en inserció laboral, i el tros que ens toca a nosaltres, diguem,
en temes de salut mental. Aleshores, hi ha 3-4 recursos a Mataró, pisos amb suport, un servei de rehabilitació comunitària, i aquí a Premià, on som ara, hi tenim un servei de rehabilitació comunitària, que es diu Burriac, que hi tenim doncs, 40 usuaris, i es fa una feina francament important. D'aquí us ve la vinculació amb Premià, sí, no? Sí, que són usuaris del museu, fan visites periòdiques i fan tallers i tal, sí, això ja fa anys que van venint. Clar, sí, sempre sí. Que teniu una temporal nova o amplieu col·lecció, no? Per exemple, fa venen, poc sí, sí, vau sí, anar-ho a visitar, clar. No? És que el treball que fem des d'allà és treballar des de la normalitat, des de la participació en la comunitat. Aleshores, per exemple, anar a un museu és importantíssim perquè és una manera també que tenim de participar del que s'està fent. I ara ho dic encara més perquè després de veure la feinada que hi ha... Clar, és que molta gent es pensa que fer una exposició temporal, diu, ai, vinc el dia abans i penjo i no sé què. Jo dic, però a veure, què? S'ha d'organitzar, fer un projecte, segons el que tens, vull dir, és una cosa... Dividir els espais, no? Això anirà aquí, això anirà... Perquè clar, l'espai és grosset, no?, per penjar les coses, però tampoc no... Depèn, s'ha de seleccionar, depèn no? dels objectes i del material, perquè tothom et ve a oferir coses i jo dic, però a veure, ensenya'm, què tens, què no sé què, saps? Vull dir, primer has de ser una miqueta així com dura, perquè clar, si no poses dates... Avui mateix, aquest dematí, estic anant a darrere de dos organismes o, en fi, persones que volen fer exposicions, però a veure, m'hem de dir el què, el quan, tancada... Clar, t'han de presentar el projecte. Doncs així. D'acord, doncs ja ho podríem anar deixant aquí. Gràcies a tots dos per haver vingut. Nosaltres, des de Canal Català Maresme, us vindrem a veure. Vindrem, gràcies. Doncs, a ensenyar aquesta mostra als telespectadors. Una petita pinzellada, perquè l'important és que vinguin al museu a veure-la. Escolta, diem que hi haurà música en directe a la inauguració, sí. Eh? Ah, també. Música sí, en directe, sí, sí. A les 12 del migdia. I alguna sorpresa de coses habituals de l'època de la trinca. Eh? Alguna sorpresa. Hi ha algun personatge que segur que farà molta il·lusió veure a les 12 del migdia. El diumenge. Al Museu de l'Estampació, amb alegria, sobretot amb alegria. Doncs molt bé, doncs ja vindrem i gràcies per haver vingut, Maria Teresa i Òscar. Que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu.